i és un espectacle per riure. Ja està, un espectacle de clown, de smile un rato, amb música en directe, si és músic superbons, que toquen a l'hòstia, i jo fent el pallasso, tot el que vull, ja està. Llibertat màxima per jugar amb diferents gags, passant per humor absurd, humor, diferents tipus d'humor, més tendre, bastant boig, i és un xute d'energia, és una hora i algo, depèn del públic, una hora i quart, no sé, una hora i mitja, depèn, depèn del que vulgueu vosaltres, d'energia. És intentar que la gent vingui i durant aquella estona desconnecti de totes les merdes que passen durant la setmana, que són moltes, i durant aquella estona no pensin en res, desconnectin els cervells i es deixin portar, i a l'acabar surtin amb més energia i amb més ganes de viure. Diguéssim. Ens heu posat a l'itinerari festiu, doncs crec que és bastant definitori. Intentem que sempre que l'espectacle arribi al màxim de gent possible. Tant gent que li agradi el teatre com que no, sobretot, que és el públic més important, perquè és la majoria, la que no li agrada el teatre, que no va al teatre. I que a qui li agradi, sí, no, hi ha molta més gent al món que no va al teatre. Intentar que arribi a tot tipus de públic i també d'edats, des dels nens fins als senyors molt grans, diguéssim. De fet, tot l'espectacle que hem anat fent, doncs hem vist que això, cada un agafa la seva lectura i riu de les seves coses, però arriba a totes les edats possibles, que és la gràcia del pallasso també. Arribar al màxim de gent i també que tampoc la llengua no sigui una frontera per riure ni per deixar-se portar. De Fira Tàrrega esperem treure molts bolos i anar per tot el món. Esperem treure molts bolos i sobretot això, anar per tot el món, o sigui, bàsicament internacionalització, i per tant a Tàrrega fem una aposta encara més en aquest sentit, diguéssim, amb el Guillem ja molt més encarat al tema visual, d'espectacles d'humor visual, d'humor absurd, de música, per tant idiomes universals, i aquí a més doncs, a part de parlar en català i en castellà, parlarem en anglès, en francès, i parlarem bàsicament en clown, que és l'idioma que parla el Guillem, i per poder arribar a tot el món, i ja està. Crazy Clown, Live Music, és internacional, humor visual, i ja està. I estarem a tope, fent molts passes i passant-nos-ho superbé, que també tenim ganes de venir allà al lloc i anar a jugar. Tenim moltes oportunitats per jugar. L'espectacle està molt tancat, hi ha molts gags, hi ha el guió tancat, però està superobert a la improvisació i a jugar amb el públic. I en Espai Moritz hi regalarem una birra a cada persona que entri a l'Espai Moritz. Stop! I have a dream!